El 20 d'octubre s'ha organitzat una manifestació a Barcelona per defensar l'ús de la bicicleta BTT al Parc Natural de Collserola. I per explicar-nos per què aquesta reivindicació avui a la contraportada ens acompanya Xavier Sarret, que és de l'associació Collserola Respecte, Esport, Respecte i Ciclisme. Benvingut. Hola, moltes gràcies, bon dia. Per què aquesta manifestació? Perquè explicava per defensar l'ús de la bicicleta BTT, en aquest cas a Collserola. Aquest és l'objectiu principal? L'objectiu principal és defensar l'ús de la bicicleta tot terreny a Collserola com és degut. Vull dir que en aquest moment el parc de Collserola ens ha restringit l'accés a totes les corriols i trialeres que són de menys de 3 metres d'ample, restringint només l'ús de la bicicleta a les pistes, que per definició no és el lloc natural d'una bicicleta tot terreny. Espereu vosaltres, com dèiem, que el dia 20 d'octubre ja convocada aquesta manifestació, teniu el suport de més de 50 entitats. És veritat, tenim el suport de moltíssimes botigues, de força clubs, de practicants de bicicleta tot terreny, així com de la Federació Catalana de Ciclisme i de l'IMBA, que és una associació internacional de practicants de bicicleta mountain bike, que ja fa més de 20 anys que està establerta i que es dedica a solucionar el mateix tipus de problema que ens trobem aquí a Collserola arreu del món. Espereu 5.000 ciclistes, amb les seves bicicletes de tot tipus, em deies abans, eh? Sí, esperem uns 5.000 ciclistes, o potser més, amb bicicletes de tots tipus. Es tracta d'una manifestació de tipus familiar, no de tipus confrontativa, simplement per demostrar que la bicicleta tot terreny té un gran impacte social aquí a la zona metropolitana de Barcelona. Anem a parlar una mica d'aquesta reivindicació, com dèieu, defensar l'ús de la bicicleta, en aquest cas BTT, pel Parc de Collserola. Tu deies molt bé, la normativa del parc restringeix bastant aquest ús. Per què? Quina explicació es dona per aquesta restricció? Què us ha dit el Parc de Collserola? Inicialment es van donar l'explicació de que la bicicleta tot terreny afectava molt la biologia i el medi ambient del parc, amb un aspecte erosiu que la gent deia pues, que realment degradava de força clara els corriols. Això era el primer raonament. I després s'ha creat un altre raonament que de fet és més correcte, que és un problema de massificació. Hi ha un problema de conflicte entre tots els diferents usuaris que hi ha aquí al parc de Cerdanyola, i està clar que s'ha arribat un moment que amb tanta gent s'han de trobar mesures per poder acompanyar els diferents usos i pràctiques de cadascú. I aquesta normativa, aquesta manera una mica de que tota la gent pugui conviure en pau dintre del parc de Collserola, és aquestes restriccions? Les restriccions actuals no són la manera d'afrontar aquest tipus de problema, perquè, com hem dit abans, la bicicleta tot terreny es practica sobretot, i per definició, els corriols. El que es fa sobre les pistes és la bicicleta, diguem, de pista, que als Estats Units es diu gravel, o bicicleta de carretera, que eventualment es treu fora de l'asfalt. I clarament això crea una situació on tot està prohibit, i de fet tots els practicants fan tot està permès. Com tots els corriols estan prohibits, doncs qualsevol corriol es pot fer i està permès. Això és el que s'està creant, i s'està creant una confrontació molt, molt greu entre els practicants de la bicicleta de tot terreny i les entitats públiques i el resta d'usuaris del parc. Perquè em deies també abans que estem parlant ara mateix del parc de Collserola, que és el que tenim més a prop, també el que us afecta a vosaltres, però és una normativa bastant vigent i bastant restrictiva en diferents parcs naturals a Catalunya. És cert, això també està claríssim, que s'ha fet amb un seny ja de fa uns quants anys, i la tendència una mica dels altres parcs naturals és d'anar en la mateixa direcció, prohibir l'accés de les bicicletes tot terreny en els corriols de menys de 3 metres, basat en una legislació que s'ha establert fa molts anys i que de fet estava dedicada a les motocicletes. Perquè Xavier, la bicicleta BTT en aquest cas, crea un impacte medioambiental a la natura en el parc de Collserola? Tot ús del parc, tot visitant el parc, té una empremta biològica, podríem dir-ne. Però nosaltres tenim els nostres estudis
que es van fer aquí en particular, però també es venen de fora, ja s'han fet als Estats Units, on es mostra que en mitjana una bicicleta autoterreny erosiona menys el terreny que un caminant. Això és una mica contraintuïtiu, perquè la gent que veu una bicicleta tot terreny s'imagina ràpidament els derrapatges i la polseguera i tot això, i diuen, bueno, això ha de reaccionar moltíssim. I de fet, quan un compara amb un caminant, el caminant a cada pas crea una tracció, i aquesta tracció és a cada un i cada, tots aquests passos. Llavors el que passa és que l'erosió d'una bicicleta tot terreny és una mica més puntual, més localitzada, mentre que l'erosió d'un caminant està molt més repartida per tot el corriol, per dir-ne. Però el que mostra clarament el nostre estudi és que el principal factor que afecta l'erosió de tots els corriols aquí a Collserola és de llarg les pluges torrencials. Quan hi ha una pluja torrencial es veu realment una degradació rapidíssima de l'estat de les trialeres. I en aquest sentit no podem en cap cas dir que les bicicletes són el culpable d'aquesta erosió. A nivell internacional, com es veu la bicicleta BTT en parcs naturals, fora ja de Catalunya? A fora de Catalunya, de fet, la bicicleta tot terreny en els parcs naturals està força ben acceptada, perquè es veu que és un factor que ajuda a la societat a trobar-se millor. És un dels incentius que té la gent per sortir de la ciutat i anar a explorar el medi ambient, i és un factor de benestar molt gran. I, de fet, en molts altres països no només es proveix, sinó que es promociona de manera proactiva aquest tipus d'accés als medis naturals. Està claríssim, un dels països on se fa molt més és Escòcia, en particular, on hi ha uns voltant d'uns 25 trail centers ja establerts, i cada vegada se n'estableixen més. Ara que em parlaves del Trail Center, jo crec que ara ens ho explicaràs millor, però què demaneu vosaltres en el parc de Collserola i també les administracions? El que nosaltres volem és, sobretot, gestionar el problema de la massificació. I el problema de massificació, us podeu imaginar que és un problema com a una ciutat, és un problema de tràfic. Has de posar que és un cert tipus de tràfic vagi per unes vies, un cert altre tipus de tràfic vagi per unes altres vies. És de convivència, no? És un problema de convivència. Eh? I el que fa, llavors, amb un trail center es diu, designem uns quants corriols que són típics, que la gent més o menys els agrada fer, i aquests són els específics per la bicicleta tot terreny, mentre que els altres seran específics pels vianants. I amb aquests corriols específics de la bicicleta tot terreny es posen grups de treball que s'ocupen, de fet, d'assegurar-se que tot l'estat del corriol es queda inalterat a través del temps. Llavors es fan diferents construccions, muntatges, sempre amb materials naturals, per això, quan hi ha una pluja molt forta, recuperar la trialera o el corriol a l'estat inicial, o quan veiem que hi ha una zona que té un impacte biològic més important, doncs es poden crear fins i tot uns mini ponts per evitar que la gent passi per aquell lloc. No? Són coses que es fan, no aquí, però ho fan arreu aquí, del món. A Catalunya no hi ha cap trail center? No n'hi ha cap. De fet, hi ha coses que són, podríem dir, més o menys amateur, més o menys que es veuen. Un lloc molt popular és Santa Coloma de Farners, on hi ha molta gent que hi va a fer trial, enduro, perdó, i allò està muntat pels locals i més o menys es veuen uns quants corriols assignats, però no estan mantinguts de manera oficial de cap manera. He pogut parlar sobre aquest tema, sobre la creació d'aquest trail center, amb el parc de Collserola, amb l'Ajuntament de Sant Cugat, Barcelona, d'altres poblacions del voltant del parc? Hem parlat ja amb l'Ajuntament de Cerdanyola, el de Molins de Rei i... Ui, hi ha un altre que ja em vindrà. I de fet amb el parc, a la direcció del parc. I està clar, ja estan tots amb els que n'han parlat d'acord, que el problema d'erosió no és el problema principal. És realment el problema de massificació i el problema de conflicte en diferents tipus d'usuaris. I està clar que la idea d'aquesta gestió activa i proactiva de la massificació amb un trail center és una idea que agrada. Ara queda molt la qüestió de quan i com es farà, no? I també és part de la nostra associació de proposar aquest quan i aquest com amb els mitjans que siguin necessaris per dur-ho a terme. Quantes persones creieu que podien utilitzar aquest trail center en el parc de Collserola? No sé si heu pogut fer una estimació. Bueno, l'última estimació de visites anuals de bicicleta a tot arreu era d'un milió i mig de visites a l'any. O sigui que estem parlant d'un volum molt, molt important.
el volum complet de visites estava al voltant d'uns 4 milions, vull dir que a nivell de percentatges, al voltant de fàcilment 20%, 25% o més, dels visitants globals del parc. Llavors, l'impacte social que aquest trail center tindrà amb la població local, no només la població local, però fins i tot els visitants de fora, és evident que serà molt, molt important. Hi hauria d'haver una regulació, un control d'accessos. Recordem que el Parc de Collserola, per exemple, en esdeveniments multitudinaris, com la marxa infantil, ha posat un límit de participació. Hi hauria d'haver també un límit en aquest cas, en aquest tren? Això és molt complicat perquè amb un event organitzat sí que és fàcil posar un límit de participació, però amb un espai obert com és el Parc de Collserola és molt, no es pot posar un tiquet d'entrada que digui avui ja en som prous aquí, sortiu-ne per favor. En aquest sentit, el que sí que es pot fer és, en funció del dia de la setmana o del dia del mes, si voleu, canviar una mica les regles del joc, però això serà, la informació serà una part molt important d'aquest tipus d'iniciatives, clar està. Xavier, com neix aquesta associació Collserola Esport, Respecte i Ciclisme? Com és? Com neix? Com neix? Va néixer sobretot amb la constatació de la situació que està creant aquí el Parc de Collserola i que la normativa ja s'estava passant de manera definitiva a diversos ajuntaments de l'entorn de la Diputació i del Parc de Collserola. I clar, i quan van veure que la normativa ja era definitiva, doncs, abans de que, diguem-ne, comencem a posar la part més punitiva, més multes i que trobem en un conflicte realment enfrontat entre els diferents participants, però l'associació es va crear. Es va crear entre gent que són sobretot amants de la natura i amants de la bicicleta tot terreny. I aquest el perfil de la gent que són membres de l'associació cobreix tot tipus de pràctiques de bicicleta a tot terreny, absolutament tots, i tot tipus d'edats i de professions, o sigui, és un grup molt heterogeni i el que estem molt contents tots de que s'hagi creat i que formem part. Actualment a Catalunya estem vivint una sèrie d'esdeveniments polítics amb manifestacions, talls, etc. a causa d'aquesta sentència del procés. La manifestació del dia 20 d'octubre ens creix a pocs dies. Es segueix mantenint en peu? Absolutament. Això està clar, que nosaltres no som en absolut un moviment polític de qualsevol, no importa aquest tipus, eh? és un moviment social. I el que reivindiquem nosaltres i el que volem canviar és una cosa que afecta directament a la vida de cada dia dels ciutadans de tota la Diputació. I en aquest sentit, no trobem que hi hagi cap tipus de problema en el fet que avui s'estiguin creant el tipus de fenomens que hi ha a Barcelona i arreu de Catalunya i que el diumenge nosaltres ens puguem manifestar de manera absolutament pacífica i demostrar un ordre social, si voleu. D'on sortirà aquesta manifestació? Aquesta manifestació sortirà de la plaça Lesseps a les 10 del matí i anirem percorrent diferents carrers fins a arribar a Diagonal amb Rambla Catalunya. En bicicleta. I es farà absolutament en bicicleta. Però no es tracta de fer una marxa en bicicleta, és una manifestació i podeu imaginar que es farà a un pas bastant reduït. Doncs Xavier Serret, com dèiem, de l'associació a Collserola a Esport, Respecte i Ciclisme, moltíssimes gràcies per venir a Contraportada a explicar-nos aquesta reivindicació, sobretot que feu des de l'associació. Gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres arribem aquí a la Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.